Estic reunida amb un grup de persones que estan afectades al fum. Els meus amics fumen i m'han perjudicat els pulmons. La meva família fuma molt i per això em fa pudor la roba al tabac. El meu germà fuma i em fa mal el pit. Els meus amics fumen i tinc molta tos. Quan estic a un lloc on hi ha fum, em mareo. Treballo en un bar musical on hi ha molt de fum i m'ha afectat el cor. Aquestes han sigut alguna de les conclusions que he tret de les persones que estan afectades al fum. Thank you.